Els consells d'administració dels centres sanitaris municipals de Tortosa han aprovat els pressupostos del 2021. Així, la Clínica Terres de l'Ebre i l'Hospital de la Santa Creu a Jesús rebran un total de més de 36 milions d'euros. Serà a través de GESAT, la Societat Gestió Sanitària Assistencial de Tortosa, destinant-hi 22 milions d'euros, 14,3 milions a la Societat Tortosa Salut i més de 532 mil euros per a l'entitat pública empresarial local Hospital i Llars de la Santa Creu de Tortosa. Així es manté l'aposta per la sanitat pública municipal a Tortosa a través del desenvolupament de l'Hospital de la Santa Creu i la Clínica Terres de l'Ebre. L'aprovació d'estos comptes ha tingut un únic vot en contra als consells d'administració. Ara, esta proposta de pressupostos haurà de ser aprovada pel ple de l'Ajuntament de Tortosa. Per ara, continuen les obres a l'Hospital de la Santa Creu per adequar la quarta planta a l'atenció de persones malaltes per Covid-19. Les millores comporten un accés independent de la resta del centre i l'habilitació d'11 noves habitacions, arribant a la capacitat per a 17 llits.